que segur que aquí no me n'he perduda ni una, estic ben segur. Jo crec que hasta les plantes en coneixen. Ui, és que ja no es pot dir una. N'hi ha diverses, no. Això sí que no li puc dir pas una. Una no pot ser. L'altre dia en vaig veure una de química i al final es moren tots. Dic, bueno, i per què això? I les pistoles anaven, que volaven, que entraven a les cafeteries aquelles, que s'obrien les portes i vinga. Els pelaven a tots. Charlotte. A casa es deia el Charlotte. El Woody Allen m'agrada molt, però hi ha un moment que cansa. Aquest és el Fred Astaire, el del claquer. I després hi havia la Shirley Temple. No, i aquesta pobra ja és més gran que, era més gran que jo. Aquesta ja li han obert la porta i ja se n'ha anat. Cargill sortia també amb Lo que el viento se llevó, no? El Marlon Brando ja ho crec, que també havia vist. Però, no sé, era de l'època aquella com una mica sexy. Audrey Hepburn. Sí, m'agradava molt. Era molt fina, molt elegant. M'agradava tenir el clàssic. Encara que, què vol que li digui, també era graciosa la Marilyn. Bueno, era el seu caminar. El John Wayne era així. La Casablanca, clar. I després n'hi havia una altra, que hi havia una institutriz que era molt dolenta, Mujeres a punto del ataque de nervios. No, ho dic malament. Mujeres al borde del ataque de nervios. És així. Trobo que hi ha altres coses més boniques que veure, que el terror. Ja en tenim prou de coses rares. No, igual que els altres. Feien el mateix. Clar, el Tarantino s'ho hauria copiat dels altres. Olvídate de mi, sí que l'he vista. Sí, però no me'n recordo de qui és.